al moment de la pandèmia es comença a fer moltíssima teleconsulta de manera urgent i necessària. Llavors es fa un projecte d'experiència del pacient en el que se li pregunta tant a usuaris com a professionals a través de moltes enquestes i de grups focals, i és un dels perills que té la telemedicina, l'escletxa digital de la nostra població, perquè no tothom pot accedir, ni sap accedir, ni vol accedir en aquest tipus de nova manera de relacionar-nos. Des de les consultes externes es preparen uns llistats de persones que tenen visita de teleconsulta a 15 dies vista. Aquests llistats se'ls faciliten als estudiants de la Bonanova i llavors ells fan una primera trucada a aquest pacient, presentant-se i dient-li que si li interessaria fer una simulació del que serà aquesta teleconsulta per tal que el dia que la tingui hagi contactat amb l'eina i estigui més tranquil. El metge em trucarà igual. Sí, serà igual. El fet d'haver tingut un contacte previ amb algú que els hagi ajudat, que els hagi guiat, que els hagi explicat on han d'apretar el botó, què han d'esperar que apareixerà a la pantalla i com han de procedir, doncs facilita que el dia de l'acte assistencial tot vagi molt més fluid, afavorint una millora de la gestió del temps del propi del pacient i, evidentment, dels nostres professionals, amb la qual cosa les consultes també van més a l'hora pels següents pacients. Això és un benefici tant pel pacient, però alhora també és un benefici pels professionals, perquè podem organitzar la nostra agenda, podem organitzar la nostra activitat de forma diferent. I quan li arribi l'enllaç i tot, li dona i haurà d'esperar-se, perquè no serà en seguida, haurà d'esperar-se que és com si estigués a la sala d'espera. Llavors el que fem, hem creat un call center per fer videotrucades al pacient, als usuaris. Fem una primera fase fent unes trucades concertant una cita per fer pedagogia d'educació digital, que seria aquesta teleconsulta, que a futur són pacients que tindran una teleconsulta amb el seu metge corresponent en els dies propers. També si té algun problema, pot estar algun familiar al costat seu? Sí, És un projecte amb pacients reals. Som alumnes que han treballat educació, en el currículum, tota la part de comunicació, amb l'atenció psicosocial, tant els auxiliars com els documentalistes, i és el primer contacte que tenen amb l'usuari. L'atenció, l'empatia, que són els objectius transversals d'aprenentatge, i aquest primer contacte, abans de marxar a pràctiques, que afavoreix molt el resultat després en el lloc de treball. M'ha agradat molt el fet d'estar en contacte amb pacients reals i a mi m'ha agradat molt aquesta experiència. Fa una mica de cosa perquè si et fa com una mica vergonya parlar en públic, doncs és una mica complicat, però després com que perds la por i això, no sé, a mi també m'ha agradat molt aquesta experiència. Genial, estupendo. Pues jo m'espero, quan em truqui em trucarà, ja està, no? Sí. Molt agraït, A vostè, moltes gràcies pel seu temps, ho ha fet molt bé.